Bueno, si us sembla bé, comencem. Doncs, bueno, benvinguts i benvingudes a aquesta sessió. Aquesta és la tercera sessió del cicle d'estapant els impactes del cicle de transnacionals. I aquesta sessió és sobre els impactes de la indústria electrònica. Llavors, abans de tot, presentar-nos, jo soc la Judit Talvi i ella és la Marta Anglès. I les dues treballem a CETEM Catalunya i són tècniques de campanya de la campanya electrònica. Llavors, només fer un petit resum del que fa CETEM, per si de cas no el coneixeu. CETEM és una organització no governamental de solidaritat internacional i treballa amb organitzacions del sud, sensibilitza a la societat amb temes, perdó, és que estava veient la gent que s'havia connectat, sensibilitza la societat sobre les diferències sud-nord, denuncia les causes i promou transformacions tant a nivell individual com col·lectiu. Llavors ara la Marta explicarà una mica les normes per aquesta sessió formativa i després ja començarem. Sí, primer de tot m'agradaria informar-vos que aquesta sessió serà completament gravada. D'altra banda, m'agradaria demanar-vos, si us plau, que mantingueu els micròfons i les càmeres apagades al llarg de la sessió. Després us agrairia que poséssiu els noms, en cas de que no els tingueu, a sobre de la vostra imatge, així sabem més o menys qui, bueno, així sabem qui sou. I d'altra banda, m'agradaria dir-vos que preferiríem que no utilitzeu el xat durant la sessió perquè la Judit i jo no estarem gaire pendents del xat. Llavors, si teniu algun comentari o alguna pregunta que ens vulgueu formular, us agrairíem que us l'apunteu, us la guardeu i que després, al torn de preguntes i comentaris, la compartiu amb nosaltres i en puguem parlar. Bé, doncs, comencem. Sí, si us plau, si podeu apagar les càmeres perquè així funcionarà millor. Gràcies. Bé, doncs, aquests són els temes que veurem avui. Com veieu, el primer bloc es centrarà sobretot en parlar de les característiques de la indústria electrònica i de les vulneracions tant ambientals i socials que s'hi vinculen. Després parlarem de les diferents tècniques i tàctiques que s'utilitzen d'alguna manera per incidir en les vulneracions de la indústria, com es pot reparar aquestes vulneracions, i són coses que es fan des de la campanya electrònica. I després parlarem de les alternatives existents a la indústria electrònica i de quines coses es poden fer per millorar les condicions a la indústria. Bé, primer de tot, us faré un petit resum de les característiques de la cadena global de subministrament electrònica. Tenim que la indústria electrònica és una de les més dinàmiques de l'economia mundial i, segons dades de l'Organització Internacional del Treball, dona feina a més de 18 milions de persones. Llavors, la seva característica és que es tracta d'un sector dominat per molt poques multinacionals i té una gran tendència a l'externalització i a la subcontractació de la seva activitat manufacturera a altres proveïdors tercers que normalment estan situats en altres països, especialment en el sud-est asiàtic. Alhora, es tracta d'una cadena considerada com molt fragmentada i complexa, ja que cada marca i cada multinacional té molts i molts proveïdors que treballen per ella. I alhora, aquests proveïdors treballen per moltes marques alhora. Això fa que en cada cadena electrònica pugui haver-hi més de 1.000 actors implicats. Llavors, el gran problema és que la complexitat d'aquesta cadena global electrònica fa que el monitoreig, l'intent de recollir informació, l'intent de, en general, obtenir informació sobre les condicions laborals i sobre qualsevol informació que vulguis al llarg de la cadena de subministrament sigui extremadament difícil degut a la gran xarxa d'actors que hi participa. I això alhora fa que hi hagi una gran manca de transparència en el sector. Ara us presento les diferents fases del cicle de vida d'un smartphone. Com podeu veure, hi ha el disseny,
que és el moment en el qual es decideix com l'estructura, etc., del telèfon mòbil i es prenen les decisions més importants. Després hi ha l'extracció de recursos, que involucra especialment les activitats mineres per obtenir els minerals necessaris per a la seva fabricació. Després hi ha la fase de fabricació i activitat manufacturera, en els quals es posen junts els diferents elements perquè funcioni un telèfon mòbil. El quart és el transport, que és en general el transport a diferents països dels diferents elements del mòbil, una vegada ja s'ha produït. Després hi ha l'ús i el consum dels telèfons mòbils i després hi ha el final de la vida útil, que normalment està dictada per l'opció de la ciència programada. Llavors, en cada una d'aquestes fases del cicle de vida d'un smartphone hi ha greus implicacions socials i ambientals que s'hi vinculen i que són característiques de cada fase i que veurem més en detall en el pròxim vídeo. Cada any es venen 1.500 milions de telèfons intel·ligents al món. A més, a Catalunya canviem de mòbil cada 2 anys aproximadament. El consum i ús de mòbils és cada cop més ràpid i està més estès. Però sabries dir d'on venen? En quines condicions s'han fabricat? Què passa quan els llancem? En definitiva, saps què hi ha al darrere del teu mòbil? Primer de tot anem a l'origen, l'extracció de la matèria primera. Per tal de fabricar telèfons mòbils o ordinadors, es fan servir nombrosos metalls com el cobalt o el tàntal, que s'extreu del coltan. El 80% de les reserves mundials de coltan es troben a la República Democràtica del Congo, un país situat al centre del continent africà. El control del coltan és una de les causes principals d'un conflicte armat en aquest país que ha costat la vida a 5 milions de persones des de 1998. A més, les persones que treballen a les mines de coltan del Congo posen en risc la seva vida. De vegades es produeixen esfondraments, queden atrapades i moren. Si seguim el rastre, darrere de la cadena de producció del nostre mòbil, aquest ens portarà segurament a la Xina. En aquest país, com en d'altres del sud-est asiàtic, les marques de mòbils com Apple o Samsung contracten empreses perquè fabriquin els aparells a un cost més baix. L'elevada demanda i la forta pressió que exerceixen les grans marques fa que les condicions de treball siguin molt dures. Els i les treballadores poden arribar a treballar 84 hores setmanals i fer torns de fins a 12 hores al dia. Aquestes condicions laborals afecten greument la salut mental del personal. A més, la seva salut també està en risc. Per fabricar un mòbil s'utilitzen productes molt tòxics com ara el benzè i l'enhexà, i també metalls pesants. Per l'exposició a aquests productes es poden patir càncers, danys al sistema nerviós, malformacions de fetus i avortaments espontanis. Totes aquestes condicions són difícils de millorar en un sector en què la llibertat sindical i d'associació està en qüestió. En la indústria electrònica es produeixen pràctiques de coacció, intimidació i acomiadaments il·legals a les persones que intenten organitzar-se. Després de ser fabricat, el mòbil recorre milers de quilòmetres fins a arribar a les nostres botigues. Però per què comprem tants mòbils i els canviem cada poc temps? Això té a veure amb diversos factors. Un és l'obsolescència programada, que fa que els productes estiguin fabricats de manera que la seva vida útil sigui curta i ajustada al temps de garantia del producte. També la publicitat fa que desitgem el nou mòbil del mercat, encara que no el necessitem. Afegim petites prestacions o millores de programari per propiciar que agafem la millor versió. Finalment, què passa amb els mòbils quan ja no els fem servir? El ritme de consum de mòbils fa que cada any es produeixin 50 milions de tones de residus electrònics que contenen metalls pesants com el mercuri i el plom, molt perjudicials per a la salut i pel medi ambient. A més, els principals països consumidors de productes nous enviem allò que ja no ens serveix en forma de regal i solidaritat als països empobrits. Sovint enviem materials que no es poden reparar o reutilitzar i, per tant, els convertim en abocadors d'escombraries electròniques. Ser conscients de les injustícies a la indústria electrònica és el primer pas cap a una societat més justa. Ara que has vist què hi ha al darrere del teu mòbil, què és el que pots fer tu? Bé, com heu vist en aquest vídeo, heu pogut veure en general les diferents vulneracions socials i ambientals de la cadena
I ara parlarem de manera breu de què hi ha realment darrere dels nostres telèfons mòbils, què s'hi amaga. Llavors tenim que la indústria electrònica requereix una demanda creixent de minerals i metalls diferents i com bé podeu veure aquí, els telèfons mòbils en general poden estan compostos de fins a 60 elements diferents. Llavors, d'aquests 60 elements, almenys 14 elements que estan presents en els telèfons mòbils es consideren conflictius, ja sigui per la seva vinculació a treball infantil, pel desplaçament de poblacions o la seva vinculació a conflictes armats. D'entre aquests 14 elements que es consideren conflictius, hi ha, per exemple, el liti, les terres rares, el cobalt, etc. Tot i així, de tots aquests 14 elements que es consideren conflictius, només n'hi ha 4 que es reconeixen oficialment a les regulacions internacionals, que són l'estany, el wolframi, el tàntal i l'or, també reconeguts com a minerals de sang. Aquests minerals són especialment reconeguts perquè són els que estan directament vinculats a conflictes armats i estan vinculats a que senyors de la guerra controlin territoris sencers pel seu control i la seva comercialització. Per altra banda, tenim que cada any es produeixen 1.500 milions de mòbils, que impliquen l'explotació de més de 225.000 milions de litres d'aigua potable. Per tant, tenim que el model actual de consum, producció, distribució i descartament de productes TIC no només causa greus problemes socials, sinó que també causa greus problemes ambientals per la gran demanda de minerals que té. D'entre els grans problemes ambientals hi ha la desforestació i la reducció de la biodiversitat, en part degut especialment a les activitats mineres. Tenim també la presència d'emissió de partícules contaminants i CO2, que està estretament vinculat amb les activitats mineres, amb l'activitat manufacturera i amb el transport. Tenim la presència d'acaparament de recursos naturals, que normalment pertanyen a comunitats indígenes, i l'utilització d'aquestes terres per les activitats mineres. I també tenim una alta demanda d'energia i un gran gasto d'aigua potable, en general. Bé, continuaré jo amb les properes, amb la presentació. Com hem vist en el vídeo, ja hem presentat una mica les vulneracions, però ara entrarem més en detall d'algunes de les principals vulneracions, les que es donen com més sovint. Parlarem amb més detall del treball infantil, els salaris i les condicions laborals, el treball forçós, la manca de llibertat de sindicalització, la falta de protecció a la salut i la seguretat i la discriminació vers les dones. Perdó. Llavors, com podem veure aquí, treball infantil, es fa servir sobretot treball infantil a la part extractiva, a les mines, és on més ho trobem encara. I com hem vist abans, majoritàriament hi ha molta part de la producció minera que es fa a República Democràtica del Congo. Llavors, aquí presentem un cas concret, que és una mina de cobalt. El cobalt, tal com ha explicat la Marta, no és un dels 4 minerals com que estan reconeguts internacionalment com a minerals de conflicte. Tot i així, és un element clau per poder fer les bateries recarregables de liti. El mes de desembre passat, el 2019, l'organització International Right Advocates, que està basada als Estats Units, va posar una demanda contra les empreses líders del sector, entre elles doncs, Apple, Google, Dell, Microsoft i Tesla. I llavors, totes elles estan comprant cobalt a República Democràtica del Congo. I, per tant, serien responsables també d'impedir que hi hagi treball infantil. L'advocat d'International Red Advocates, International Red Advocates va fer una visita a República Democràtica per veure la situació i va presentar una demanda col·lectiva a nom de 14 famílies. Llavors, la demanda el que cobreix és intentar responsabilitzar les empreses dels accidents laborals que han tingut nens, on fins i tot hi ha hagut morts de nens. Aquesta demanda es va presentar el mes de desembre i està en curs i realment podria obrir tota una porta
a futures demandes. I bueno, haurem d'anar mirant com segueix. Aquí teniu el link, després us passarem la presentació i podeu investigar més. Una altra de les condicions vulnerades és el tema de salaris i condicions laborals en general. Els salaris són, ara ja estem més a la part de producció i fàbriques, els salaris són molt precaris i no arriben a cobrir necessitats bàsiques. Llavors és per això que les jornades són quasi que obligatòriament s'han de fer hores extres perquè si no, no arriben a final de mes. Es poden fer hores de fins a 12 hores, 6, 7 dies a setmana, depenent dels temps de feina. Un altre dels temes que trobem en condicions laborals és que els hi poden multar si cometen errors durant la producció, cosa que seria reduïda del seu salari, que ja és bastant baix. I un altre tema seria el tema de migrants i becaris, que encara estan a l'escala més baixa, tenen salaris encara més baixos i pitjors condicions laborals. El tema dels becaris, per exemple, s'ha donat molt a Xina. És una pràctica que es fa que estudiants de qualsevol carrera estiguin obligats a fer pràctiques a fàbriques d'electrònica. O sigui que no tenen per què tenir res a veure amb els estudis que estan fent i això propicia doncs, poder pagar pitjors salaris. Llavors, tema del treball forçós. Hi ha milions de persones migrants de diferents països, Nepal, Bangladesh, Indonèsia, que estan treballant a fàbriques de Malàsia. Com funciona això? Normalment hi ha una persona o una organització intermediària entre els fabricants i les persones treballadores. Aquesta organització intermediària potser es queda, demana unes quotes per poder trobar-te la feina i aquestes quotes es van descomptant després del teu salari. Per evitar que marxis i deixis el deute, es confisca el passaport de les persones migrants. Llavors és en aquesta manera que acaben sent com esclaus moderns, perquè tot i estar cobrant un sou, en veritat no l'arriben a cobrar o el cobren molt deduït, no tenen el seu passaport, llavors estan com obligats a seguir treballant en aquestes condicions i poden fins i tot rebre amenaces o que se'ls demani de pagar encara extra si volen recuperar el seu passaport. Tot això provoca que amb gent que ja no arriba, que ja no vol seguir amb aquesta situació i marxen igualment, es queden sense passaport. Llavors es queden il·legalment a Malàsia i han perdut el seu passaport. Llibertat sindical. A la majoria de les empreses la llibertat sindical s'evita. Intenten evitar-la perquè dona molt més poder col·lectiu a negociació de les condicions i dels convenis. Llavors, per exemple, podem veure que només el 3,5% del personal de la indústria electrònica a Corea del Sud està representat en un sindicat. Quines són les dificultats per sindicar-se? Realment les dificultats ja són pel mateix tipus de feina, o sigui, hi ha molta rotació de personal, el que fa que la gent no es quedi tant de temps i que sigui més difícil que s'organitzin. Un altre tema és que són vulnerables. Si estàs cobrant molt poc i això és el que tu necessites per arribar a final de mes i el fet d'organitzar-te pot tenir conseqüències de pèrdua de feina, doncs fa por organitzar-se. S'ha de tenir en compte que s'ha demostrat que hi ha una relació entre la manca de sindicats i les condicions de seguretat laboral. Hi ha més accidents quan no hi ha aquesta possibilitat de negociació i de parlar i diàleg amb l'empresa. Doncs parlant del tema de salut i seguretat laboral, hi ha un grau alt de sinistralitat. Això és degut a que no sempre s'apliquen les normes de seguretat, no sempre es donen els equips necessaris i quasi mai es donen la formació necessària. Tampoc, de fet, no es dona la informació. O sigui, ja no una formació, sinó una informació sobre les substàncies tòxiques que estan manipulant cada dia. Llavors, la gent, o sigui, les persones treballadores no saben ni quins impactes pot tenir a la seva salut el fet de manipular aquestes substàncies. Quin tipus de malalties pot portar aquestes substàncies? Seria càncer, leucèmia, pot provocar avortaments espontanis, o sigui, té efectes greus sobre la salut, però també cal veure que és difícil diagnosticar
que estigui lligat a l'activitat laboral, perquè són símptomes que potser apareixen a mig termini, a llarg termini, potser ja no estàs ni treballant en aquella fàbrica. I és per aquest motiu que és com important, almenys, informar i formar perquè es puguin fer una prevenció. L'última que presentem com a vulneracions habituals és la discriminació vers les dones. A les fàbriques, un 80% de les persones treballadores a les línies de producció són dones i normalment solen ser dones joves. Elles són les que cobren uns salaris més baixos i són les que tenen la jerarquia més baixa a la línia. Alguns dels temes que afecten específicament a dones a les línies de producció serien els que estem mostrant aquí. Per una banda, les substàncies químiques que poden afectar a la salut reproductiva. Una altra cosa és la baixa maternitat limitada. Això implica que moltes dones, les dones que ja tenen fills, potser estan en una ciutat que no és la seva i no poden portar-se els seus fills perquè ni poden quedar-se a casa, o sigui que estan separats de les seves famílies. Això va lligat al tercer punt, que és la manca de facilitats per curar de nens. I també s'han vist casos d'abusos sexuals a fàbriques. Llavors, què es pot fer amb tot això? Hi ha diferents maneres de denunciar i de treballar el tema i nosaltres una de les que hem agafat com a important és la promoure una compra pública socialment responsable. Llavors, per què treballem això? El 20% de la compra de productes electrònics a Europa es fa per part de les administracions públiques. Això fa que tingui molt poder transformador la compra pública, perquè vol dir que col·lectivament sí poden demanar una millora de condicions en els seus proveïdors. De quina manera es pot fer una compra pública socialment responsable? Hi ha diferents organitzacions que poden ajudar. En el nostre cas, treballem amb Electronics Watch. Electronics Watch és una organització independent de monitoratge. Es va crear cap al 2015. De fet, nosaltres vam ser també part del projecte creador, un projecte de la Unió Europea. I Electronics Watch, com funciona? El que ells fan és organitzar els compradors públics de manera que ja no és un a un que haurien de demanar explicacions als proveïdors, sinó que es fa de manera col·lectiva. I se'ls dona a les administracions públiques, o sigui, als compradors, se'ls donen eines per saber què està passant en els països de producció. I per fer-ho, aquestes eines serien saber el que realment passa en els països de producció, es fa a través d'un monitoratge en aquests països. Aquest mapa mostra a on es troba Electronics Watch. En blau, si veieu, és on estan els afiliats. Perquè Electronics Watch com funciona? Funciona a través de quotes d'afiliació en funció del teu volum de compra. Llavors, una administració pública que tingui un volum X a l'any de compra d'indústria electrònica, de país electrònics, pagaria una certa quota a Electronics Watch i llavors ja passa a ser afiliat i ja passa a tenir tota la informació. Aquí en blau veiem els països on tenim afiliats d'Electronics Watch, que bàsicament és Europa i aquí als Estats Units veiem que en tenim un. En verd, o no sé quin color ho deu veure, però bueno, en verd estan els països on hi ha socis de monitoratge d'Electronics Watch. Electronics Watch és una petita organització, llavors el que ells fan és treballar amb organitzacions que es troben al sud i que ja treballen amb les persones treballadores. Sobretot treballen al sud-est asiàtic. Si veieu, tenim un petit, no sé si veieu el cursor, tenim un petit aquí a Europa, on també hi ha fàbriques, a Txèquia i a Polònia, i tenim a Mèxic. Llavors, a Catalunya, per exemple, quines institucions estan adherides a Electronics Watch? Tenim l'Ajuntament de Barcelona i de Sant Boi, que totes dues van ser, entre d'altres, sòcies fundadores. Tenim l'Associació Catalana de Municipis, que engloba, em sembla que 937 municipis de Catalunya i que de vegades fa compres compartides per tots aquests municipis. Tenim a TMB, que s'acaba d'afiliar recentment, i la Generalitat de Catalunya, que també s'acaba d'afiliar
aquest mateix mes. Estem en converses amb les universitats perquè també es podrien fer les compres de manera responsable dels aparells electrònics que es compren des de les universitats. Llavors, com funciona? El que es fa és que Electronics Watch inclou unes clàusules d'execució, o sigui que quan es fa un contracte entre una institució pública i a qui sigui que li compri, s'inclouen aquestes clàusules. I aquestes clàusules el que fan és obligar el proveïdor a unes certes condicions. Llavors, els obliga a complir el codi de normes laborals, els obliga a ser transparents amb la seva cadena de subministrament, i això és molt important perquè, tal com ja ha explicat la Marta abans, és molt complexa la cadena i és molt difícil saber cada empresa a qui està comprant. O sigui, hi ha peces que es produeixen a milers de llocs que després es fa un assemblatge. O sigui, que per fer aquest, per fer el seguiment de la cadena de subministrament cal tenir informació per poder veure què està passant. I aquí el que es fa és demanar aquesta transparència als proveïdors. I per una altra banda, se'ls demana que col·laborin amb Electronics Watch. I això què suposa? Suposa que si en algun moment volen fer una visita o almenys volen tenir reunions amb els proveïdors per posar les seves demandes, els hi haurien d'acceptar i aprovar. Això és una mica la informació d'Electronics Watch. Aquí teniu el link, després us el passarem si teniu més necessitat de més informació. I ara la Marta seguirà explicant-vos el tractat vinculant. Bé, com deia la Judit, ara us explicaré una mica la campanya global i el procés vinculant de les Nacions Unides. I primer de tot, us explicaré una mica el context en el qual s'ha llançat aquesta campanya global. Llavors, tenim que actualment les empreses transnacionals acumulen molt i molt poder en el sistema capitalista actual. Tenim que les transnacionals han desenvolupat un poder jurídic propi, que, també anomenat lex mercatoria, que protegeix els seus interessos. A més, hem de tenir en compte que la lex mercatoria, aquest poder jurídic que defensa les transnacionals, té a la seva disposició per a la defensa d'aquestes mecanismes coercitius d'aplicació obligatòria. I a més, aquesta impunitat corporativa està blindada amb diferents instruments jurídics, com els teniu aquí, com són els acords de lliure comerç, acords de protecció d'inversions, polítiques d'ajust i préstecs condicionats, contractes d'explotació i comercialització, etc. Tenim, d'altra banda, que el dret internacional dels drets humans no disposa de mecanismes davant de situacions de vulneració que han estat perpetrades per empreses transnacionals que permeti a les víctimes d'aquestes empreses doncs, accedir a justícia, a sistemes de reparació per a les víctimes, etc. I això és especialment greu tenint en compte que les violacions als drets humans i els impactes ambientals que provenen de les corporacions són inherents a la seva activitat. I a més, cal tenir en compte que en el dret internacional dels drets humans, a diferència de la lex mercatoria, no té mecanismes obligatoris davant de les vulneracions perpetrades per les empreses. En comptes de tenir mecanismes coercitius d'aplicació obligatòria, el que té són mecanismes de soft law, tenen acords i marcs voluntaris que són per aplicar per les empreses, però no hi ha un sistema que realment permeti demanar justícia per a les víctimes de les empreses corporatives, de les empreses transnacionals. Per tant, tenim una gran asimetria entre els drets i les obligacions de les empreses transnacionals si ho comparem amb la legislació que protegeix els drets humans davant de les vulneracions d'aquestes empreses. Llavors, aquest és el context del naixement de la campanya global i ara us ensenyaré un vídeo que explica el naixement d'aquesta campanya. I am Erika from Justiça Ambiental, Friends of the Earth Mozambique, and we're part of the global campaign to reclaim people's sovereignty, dismantle corporate power, and stop impunity. This global campaign is a network of more than 250 social movements, labor unions, grassroots organizations, civil society organizations, affected communities from across the globe who have been impacted by the activities of transnational corporations.
These groups have been resisting and fighting against this unjust, exploitative model of development that places profits and corporate interests above people and the planet. And this is why part of this fight is to demand binding regulations for transnational corporations. So we have been mobilizing since 2014 for a United Nations International Binding Treaty on Transnational Corporations and Human Rights. We understand that this is a very important process that can provide us with a much needed tool to address this corporate impunity. The global campaign has not only been participating, but we've been bringing concrete proposals to the table, including a People's Treaty proposal that is fruit of a major collaborative process within the groups of the global campaign. This People's Treaty includes our demands, and it can be summarized in 7 key points that constitute the main key elements that must be in this treaty if it really is to address and challenge the asymmetries of power that currently exist between transnational corporations and states and transnational corporations and affected communities. Molt bé, ara parlarem de manera general de quina manera la pandèmia que estem vivint ha afectat a la indústria electrònica. Llavors tenim que la pandèmia ha afectat de manera contundent i transversal les diferents fases de la cadena de subministrament de la indústria electrònica i ha provocat impactes especialment en les condicions de les persones treballadores. Aquí mateix teniu un enllaç al Pacte Electrònica de Setem, que és un document obert en el qual trobareu diferents articles, informació interessant, i una part d'aquest document parla de les diferents implicacions de la pandèmia a la indústria electrònica. I us recomano que l'obriu després. Llavors, ara veurem de manera general de quina manera la pandèmia ha afectat a les diferents fases de la indústria. Llavors, tenim que al nivell de l'extracció de recursos, que fa referència a les activitats mineres, hi ha certs països i per tant, certes mines que han decidit aplicar mesures de confinament estrictes. Per tant, l'activitat a les mines s'ha aturat completament. Llavors, aquestes mesures de confinament que han viscut les mines i, per tant, els seus treballadors, ha creat una gran disrupció en les cadenes de subministrament, ha generat una contracció general del consum i, per tant, ha dut a una paràlisi econòmica força complexa. I hem de tenir en compte que les principals víctimes de tota aquesta disrupció són els treballadors, que sol ser gent que es troba ja en situacions precàries, en situacions força fràgils i, a més, aquesta, i no els hi permet de tenir grans estalvis per poder-se permetre estar diversos mesos sense treballar. Per altra banda, tenim altres països i, per tant, altres mines que han decidit no restringir i no aturar les seves operacions mineres i no fer cap operació de prevenció ni prendre mesures especials pels seus treballadors. Això és una miqueta preocupant, tenint en compte especialment que cal considerar que les mines es troben en els països aïllats i es troben lluny d'instal·lacions sanitàries adequades. Per tant, els treballadors tenen més difícil accedir en general a sistemes sanitaris que els puguin atendre. D'altra banda, cal valorar el fet que les mines són espais que són molt congestionats i que requereixen un gran nombre de persones treballadores en un mateix espai. Per tant, les mesures de distanciament social es fan difícils i el risc d'una infecció és molt i molt més elevat en espais com aquest. Un altre tema que és molt important tenir en compte és que els treballadors de les mines ja solen tenir problemes existents de salut degut a la seva professió, ja que el contacte constant amb productes tòxics i amb partícules tòxiques fa que tinguin problemes pulmonars greus, problemes respiratoris greus. Per tant, una infecció del Covid en aquestes persones que ja pateixen problemes respiratoris previs pot agreujar més la seva situació. Ara us parlaré de com ha afectat a la manufactura.
Llavors, com ja ha comentat la Judit abans, que ho hem pogut veure bastant clar, les persones que treballen especialment a la indústria solen estar ja exposades a treball forçós, a situacions de discriminació, a falta de seguretat laboral, etc. Per tant, l'expansió del Covid en aquesta fase i en les persones que treballen a l'activitat manufacturera de la indústria electrònica només reforça l'impacte negatiu d'aquestes condicions precàries que ja viuen. A més, cal destacar que hi ha un impacte de doble fil en aquesta secció. Especialment, primer, tenim una part d'impacte directe, que es relaciona amb el tancament de les fàbriques i, en general, la situació de confinament que viu una persona en un país, i això fa que hi hagi això, tancament de fàbriques, com no pugui desplaçar-se al seu lloc de treball, etc. Aquesta és la primera part de l'impacte. I la segona part i l'altra part de l'impacte és l'impacte econòmic que té degut a la baixa demanda i la cancel·lació de comandes que tenen, per exemple, les marques, que cancel·len moltes comandes als seus proveïdors. Per tant, en aquest impacte veiem en aquesta fase veiem un doble impacte per dues cares. A més, hi ha diferents vulneracions i que estan vinculades a l'activitat manufacturera i que viuen els treballadors en aquesta fase. Primerament, obstacles per anar al lloc de treball i pèrdua de sou. Tenim el fet que la gran majoria de països ha reduït el moviment de persones entre províncies i entre diferents territoris, cosa que fa que moltes persones no puguin desplaçar-se a altres províncies per anar a treballar i per anar al seu lloc de feina. Hi ha governs, com és, per exemple, el cas del govern xinès, que el que ha fet és impulsar mesures de manera que els empresaris es veuen obligats a pagar un sou mínim, un ingrés mínim als seus treballadors durant aquesta època de crisi, encara que ells no puguin anar a treballar. Tot i això, la implantació d'aquestes mesures es veu molt difícil i perilla. I, per tant, el més probable és que aquestes persones que no són capaces d'anar al seu lloc de feina no puguin percebre un salari mínim ni el seu sou. Per altra banda, tenim la presència durant aquesta pandèmia de discriminació de les persones treballadores segons la seva zona geogràfica. Tenim que aquesta discriminació ja tenia lloc abans, ja és un fet comú, el fet de contractar persones segons la seva zona geogràfica. Això és un fenomen bastant habitual a la Xina, depenent de la província que vens, però aquest problema s'ha exacerbat molt amb la crisi que estem vivint, especialment perquè hi ha reticències a contractar algú que ve de zones amb un alt perill, amb un alt risc de contagi. Per altra banda, tenim deduccions d'ingressos i reduccions d'ingressos de les persones treballadores. Llavors, tenim que els proveïdors, en general, estan vivint enormes pèrdues, ja sigui per comandes cancel·lades, pel tancament de les fàbriques, etc. O sigui, estan vivint un impacte econòmic molt fort. Per tant, no és precisament de la seva prioritat garantir l'ingrés complet dels seus treballadors davant de la quantitat d'obstacles que es troben. Per tant, davant d'aquestes dificultats que hi ha davant de la pandèmia, el més comú és que se'ls dedueixi una part de l'ingrés als treballadors, sense haver-los avisat prèviament i per mesos en els quals hi havien treballat. Per altra banda, aquesta deducció dels ingressos que perceben els treballadors està directament vinculat a la limitació en la llibertat d'ocupació, a la llibertat de lliure elecció a la feina. Per què? Perquè els treballadors, davant de la deducció que se'ls fa dels seus ingressos, es veuen a vegades obligats i coercionats a acceptar certes condicions de treball que en altres condicions no acceptarien perquè tenen por de no rebre mai els ingressos que se'ls van sostreure i que en realitat se'ls hi deu. Per tant, davant de la por i la coerció, prefereixen acceptar condicions laborals que en altres moments no acceptarien. Per altra banda, tenim la fase del transport. Com bé segurament ja tothom sap, l'e-commerce, el comerç online, ha sigut un claríssim guanyador de la pandèmia. S'han fet moltíssimes comandes online, hi ha hagut un enorme augment de beneficis. I, per exemple, plataformes com Amazon reflecteixen aquest èxit, amb un creixement abrumador i que ha hagut de contractar moltíssims treballadors nous per fer front a la gran quantitat de demanda que hi havia de part de les persones dels seus serveis. Tot i això, aquest gran creixement econòmic i aquest èxit econòmic no ha anat acompanyat la gran majoria de vegades de mesures que protegissin els seus treballadors. Hi ha hagut bastanta polèmica.
Tenim de manera general que, especialment de part d'Amazon i d'altres companyies de comerç, hi ha hagut una gran manca de protecció dels seus treballadors, que s'han vist, estan exposats a treballar sense mesures i en ple confinament, sense especials mesures. Tenim la presència d'infeccions de virus en 74 magatzems i instal·lacions d'Amazon als Estats Units. I a més, davant de l'evidència que hi ha una falta de mesures d'higiene i de seguretat davant de la pandèmia, tenim que la setmana passada Amazon va acomiadar dos treballadors per haver criticat obertament les condicions de salut precàries i la manca de protecció i de seguretat que hi ha als magatzems i les instal·lacions d'Amazon. I per altra banda, tenim que els treballadors, com a manera de protestar davant de la manca de mesures de protecció sanitària, hi ha molts que han decidit quedar-se a casa per protestar davant de la manca de mesures, especialment als Estats Units. Bé, doncs davant d'aquest panorama, es fa molt i molt evident que més que mai és necessari que els compradors públics, com bé són administracions públiques i les universitats, garanteixin la dignitat i la seguretat de les seves persones treballadores a les cadenes de subministrament. I com ha mencionat la Judit, especialment a través de la compra pública socialment responsable. Llavors, algunes de les mesures i recomanacions que es fan als compradors públics davant d'aquesta situació de pandèmia són les següents que es presenten aquí. Llavors, primera cosa, els compradors públics poden demanar informació als seus proveïdors que tenen en països tercers d'aparells electrònics, els hi poden demanar informació sobre quina ha sigut la seva resposta davant de la pandèmia. O sigui, quines són les polítiques que han adoptat enfront de la pandèmia, d'alguna manera per conèixer a què donen prioritat, en quina escala de valors posen la seguretat dels seus treballadors. Llavors, és una manera important, és un element important de judici i és important conèixer quina ha sigut la resposta de la gent amb la que treballes. Per altra banda, es recomana especialment oferir als proveïdors la flexibilitat que necessitin per controlar la pandèmia. És clar que els proveïdors es veuen afectats per la pandèmia, tenen molts costos inesperats. Segurament tardaran molt més a enviar els seus productes i tardaran bastant més a donar resposta a tots els seus clients. Llavors, davant d'aquesta situació, és important parlar amb ells i veure fins a quin punt i donar-los més flexibilitat i no donar-los més pressió de la que ja tenen perquè puguin controlar bé i puguin gestionar el seu negoci que va més lligat a les condicions de treball dels seus treballadors, les condicions laborals dels seus treballadors. Per altra banda, es recomana als compradors públics que parlin amb els seus proveïdors i que els instin, que els hi recomanin fer un seguiment sensible, un monitoreig sensible de les necessitats de les persones treballadores durant la pandèmia, que s'utilitzin sistemes de monitoratge que permetin realment conèixer quin és l'impacte real de la pandèmia en la situació dels treballadors, ja sigui amb vídeos de testimonis reals i intentar incidir, intentar conèixer realment com viuen els treballadors en les àrees que se sap que han estat afectades per la pandèmia. I això és especialment important per realment conèixer quines necessitats s'han de tractar. Bé, doncs ara parlem de quines són les alternatives davant de tot això que us hem plantejat, la Judit i jo. Què es pot fer? Primer de tot, què pots fer tu com a activista? Primer de tot és informa't i forma't. O sigui, coneix, informa't de totes les vulneracions en el sector i de les alternatives que existeixen, que són moltes. Com es pot fer això? Per exemple, participar al Mobile Social Congress i als seus tallers. El Mobile Social Congress és un esdeveniment que organitzem des de setembre, des de la campanya electrònica cada any, en què parlem de les diferents vulneracions presents a la indústria electrònica i presentem moltes alternatives diferents. Participa també a la Tecnofest, que és una fira que es fa per presentar les alternatives, des de la sobirania tecnològica, alternatives de consum de les tecnologies de la informació, que també es fa anualment. I també us convidem a que participeu a tots els tallers i les formacions que estem vinculats al tema i que us permetin realment
aprofundir i conèixer aquest tema. Per altra banda, què pots fer com a activista? Doncs mobilitza't, mou-te i denuncia les vulneracions presents a la cadena de subministrament global electrònica. Què pots fer per mobilitzar-te? Doncs fes-te voluntari de la campanya electrònica justa de Setem Catalunya, que portem la Judit i jo, o altres que portin altres organitzacions. O participa en accions de carrer de protesta, com pot ser la que es fa en el marc del Mobile Social Congress o del Black Friday, i en general per denunciar les condicions precàries dels treballadors i els impactes ambientals. Per altra banda, es poden signar peticions obertes a tothom per defensar una electrònica justa, ja sigui impulsada des de Setem Catalunya o des de qualsevol altra entitat. Per exemple, hi ha la petició, com ara és la petició del Right to Repair, que el que vol és allargar la vida dels nostres aparells electrònics, demanar a la Comissió Europea que permeti una major reparabilitat dels aparells electrònics. I la petició, per exemple, de Public Money, Public Code, que el que fa és demanar que el software pagat amb diners públics s'obri a programari lliure perquè tothom pugui accedir i compartir. Llavors, totes aquestes peticions les teniu aquí a sota de la pàgina web, almenys les que s'impulsen des de Setem Catalunya, les trobareu aquí sota en aquest enllaç. Si teniu l'ocasió, hi podreu accedir després. Després, què pots fer tu com a consumidor? Primer de tot, es recomana, per suposat, fer un consum conscient i responsable dels aparells electrònics. Després de la quantitat de vulneracions i de tota la problemàtica que hem exposat la Judit i jo, creiem que és important que la gent se'n doni compte del pes i de la responsabilitat que tenim tots. Per tant, apel·lem a que es faci un consum conscient i responsable i que dintre del possible es repari, es reutilitzi i es reciclin tots els aparells electrònics. Llavors, en el marc del consum, aquestes són les propostes alternatives que oferim. Primerament, pel que fa a la compra d'aparells electrònics, nosaltres proposem, en el cas de que es vulgui comprar aparells electrònics de primera mà, es recomana Fairphone, que és una empresa que s'encarrega de la producció de mòbils lliures de minerals conflictius, que garanteixen les bones condicions als seus treballadors i, a més, són mòbils amb una fàcil reparabilitat que permet constantment allargar la seva vida i, per tant, lluitar contra l'obsolescència programada. I, a més, es doten de manuals perquè tu mateix ho puguis reparar a casa. Una altra opció que és molt vàlida, en el cas de que es vulguin comprar aparells electrònics de segona mà, hi ha el Back Market. El Back Market és el primer mercat dedicat a la venda d'aparells electrònics que són recondicionats. Llavors, el recondicionament és un procés que funciona de la següent manera. Si una persona compra un aparell com és un smartphone i veu algun defecte, el més probable és que el torni a l'empresa o a la tenda del qual l'ha comprat. Llavors, el recondicionament el que fa és agafar aquests aparells electrònics que han estat tornats per la gent perquè hi havia algun petit defecte, llavors un tècnic l'agafa, el repara tots els petits defectes que tenia i el torna a deixar com a nou i es pot tornar a deixar a la venda. Llavors, el recondicionament d'aparells té molts beneficis, principalment que estem promovent una compra sostenible, estem lluitant contra l'obsolescència programada, estem allargant la vida útil de l'aparell electrònic perquè el que fem és que no perquè tingui un petit defecte hagi de deixar de funcionar, quan perfectament es pot arreglar el problema i pot seguir funcionant. I a més, estem evitant que hi hagi una gran generació de residus electrònics, que és un dels grans problemes de la indústria electrònica. Per altra banda, amb el tema de segona mà, es recomana també accedir a botigues de barri. Les botigues de barri venen aparells de segona mà i aparells recondicionats, que, com us he comentat, és una molt bona opció i, a més, és molt sostenible i, a més, és molt millor de preu. Per altra banda, a nivell de reparació d'aparells electrònics, proposem dues iniciatives. Us proposem Restarters. Restarters és una associació que el que fa és promoure alternatives a l'obsolescència programada. Llavors, els restarters, el que, per exemple, organitzen són les Restart Parties, que són esdeveniments públics en els quals voluntaris que tenen habilitats tècniques
ajuden a les persones assistents a aprendre a reparar a tots els seus aparells electrònics que han estat trencats i que estan a punt de llançar. Per tant, els ensenyen a com reparar-los i com donar-los una segona vida. Llavors, l'objectiu principal de Restarters és promoure la consciència de que els aparells es poden reparar perfectament i que se'ls pot allargar la vida. El Reparatrack, que és la imatge que teniu al costat, és una iniciativa també que ha estat promoguda per Solidança, que el que fa és també ofereix un servei de reparació d'aparells electrònics que se'ls acaba la vida o que estan obsolets i, per tant, els permet allargar la vida i evitar la generació de residus. Per últim, a nivell de reciclatge d'aparells electrònics, nosaltres recomanem la plataforma iReuse. iReuse és una associació que es dedica a la transició cap a un consum circular i col·laboratiu d'aparells electrònics. Llavors, iReuse, d'alguna manera, funciona com un paraigües que engloba a moltes plataformes locals que reutilitzen i revenen aparells electrònics. O sigui, d'alguna manera, iReuse està composta per diferents organitzacions de l'economia social que el que fan és recondicionar aparells que altres persones no volen i revendre aquests aparells utilitzats com poden ser smartphones, ordinadors, etc. Per tant, quan nosaltres donem materials, aparells electrònics a iReuse, aquests s'encarreguen, iReuse s'encarrega de derivar-lo a una entitat recondicionadora i aquests aparells que nosaltres ja no utilitzaríem més són recondicionats i són tornats a posar a la venda i són perfectament útils. Llavors, aquestes són les alternatives que nosaltres proposem, però per suposat n'hi ha moltes més, eh? I us convidem a que les busqueu i les investigueu també. Bé, doncs ara hem arribat al torn de preguntes i respostes. Si us sembla bé, jo us permetré que vosaltres mateixos pugueu encendre i apagar els vostres micròfons, però el que farem, si us sembla bé, si algú té algun comentari o alguna pregunta, us agrairíem que aixequeu la mà en el Zoom i nosaltres us cedirem la paraula. I quan us cedim la paraula podeu encendre el micròfon i formular la vostra pregunta o comentari. Ningú té ninguna pregunta, crec. Si us sentiu més còmodes, també podeu escriure-ho al xat. Vull dir que si algú prefereix posar la pregunta al xat i que l'agafem d'allà, també és una possibilitat. La veritat és que no sabem tampoc quin nivell teníeu prèviament i si el que us hem explicat és com primera notícia o ja teníeu un nivell molt més alt que aquest. O sigui, tampoc sabem... Sí. Hola, bona tarda. No sé si m'esteu escoltant. Ah, ara. Sí? Sí, ara, Joan. Vale, hola, sóc el Joan Fuster de la Universitat Rovira i Virgili. Escolteu, és que heu dit d'aixecar la mà i jo no veig l'opció d'aixecar la mà, així que he irromput com he pogut. És possible que per això no tingueu qüestions, no tingueu preguntes. Ah, vale. Lo de la mà, per si algú vol aixecar la mà, està a participants. Si us fiqueu, no sé on ho teniu vosaltres, jo ho tinc a dalt, per exemple, cliques a participants i llavors apareix tota la llista de qui hi és i llavors aquí hi ha una mà blava que es pot ficar. Però vaja, que podeu també escriure-ho al xat, que també hi ha un lloc on posa xatear. Sí. I en aquí també podeu escriure i dir ei, que jo vull parlar. Va, de totes formes el que jo volia fer, a part d'aquest aclariment, era una proposta més que una pregunta, d'acord? Ja estic veient aquí en el fòrum que hi ha alguna persona que em coneix i dirà que sóc un pesat. Ho sento, ja demano disculpes. Però hi ha una proposta que us voldria fer i com a setem crec que la tindríeu que tindríem que prendre nota, que és una opció molt vàlida, que en aquests moments tenim una campanya oberta, que probablement els que estem aquí en aquest fòrum no ens en podrem beneficiar, però sí que hi podem col·laborar. Probablement alguns ja la coneixereu. És l'opció la du.org,
labdoo.org. Vale? És una xarxa mundial, per cert, és una xarxa catalana, tot i que és mundial, és una xarxa catalana, que es dedica a rebre ordinadors portàtils de qualsevol donant, qualsevol de nosaltres que estem aquí, si tenim un portàtil en desús, el podem entregar en aquesta xarxa, i aquesta xarxa s'encarrega de transportar-lo, ara ho explicaré això perquè ningú es posi les mans al cap, transportar-lo a qualsevol lloc del món on faci falta, sempre que sigui un centre educatiu. Això es transporta sense inversió d'emissions de diòxid de carboni. És a dir, es transporta, evidentment, són ordinadors en desús, per tant, reciclats, se'ls posa programari lliure i s'envia aprofitant viatges que ja estan previstos per qualsevol altra persona. Per exemple, si algú d'aquí té un viatge previst a Senegal i vol ser voluntari d'aquesta xarxa, doncs aquesta xarxa li donarà un, dos, tres, els que pugui portar, portàtils, en una escola que hi hagi doncs, a Dakar o qualsevol altre lloc. Vale? En aquests moments, aquesta xarxa s'ha reinventat i estem, dic estem, perquè des de la universitat som activistes en aquesta xarxa i som voluntaris, estem, amb el tema del Covid, estem també portant ordinadors portàtils a escoles de casa nostra. Eh? Escoles, centres socials, etcètera, etcètera, on hi ha canalla que no pot seguir els estudis per manca de la tecnologia necessària. Bé, simplement era això, repeteixo el nom de la xarxa, per si algú li interessa, és labdoo.org, labdoo és labdoo.org, i crec que és molt interessant i com a setem estaria bé prendre-hi nota per tenir-la en compte. Perfecte. Gràcies, Joan. Perfecte, molt bé, és així. Gràcies. Molt bé. És això el que volia dir. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, tal com ha comentat la Marta, o sigui, hem posat uns quants exemples d'alternatives, però n'hi ha moltes, moltes més. I no és que hagin de ser aquestes les que es facin servir. Era només per comentar, per si la gent no sabia. Bueno, vull dir que està bé saber conèixer més i així anem ampliant la xarxa de les possibilitats del que es pot fer com a alternatives. No sé si algú altre dels assistents té alguna altra iniciativa que conegui, que vulgui compartir. Ah, vale, l'Abdú. Perdoneu, que jo l'havia escrit malament. Vale. Val. Bueno, doncs el xat, no sé si tots l'esteu veient, han ficat el vincle. I també ens l'apuntarem nosaltres. Sí. Moltes gràcies. O no sé si algú vol compartir, per altra banda, quin interès o què us ha motivat a participar en aquesta sessió, per exemple. Ai. Jordi? Hola. Em sentiu? Sí. Sí. Bé, jo participo perquè estic vinculat amb el grup aquest d'Extinció Rebel·lió. Ah, molt bé. I allà han posat el vostre link i m'ha interessat seguir. Aquests dies estem empastifant de cartells empreses que considerem destructores, com per exemple a Apple o coses així. I altres del món de la moda, els bancs, les petroleres. I les oficines que estan tancades, doncs els hi posem cartells a la porta de manera que ho hagin de trencar quan entrin. I bé, són petits passos perquè, vamos, jo en el fons el que crec és que fins que no hi hagi un nou ordre pues, molt menys competitiu i així, pues, que malament ho tenim. Podem anar resistint, fer petites accions, però no sé si és ara mateix que parlàveu de que les lleis dels drets humans són moltíssim més dèbils que no pas les lleis transnacionals, no? Mm-hmm.
Pues fins que no... Bueno, això intenta despertar una mica la gent per el que fem, per, pues perquè hi hagi més pressió, perquè mentre no aconseguim limitar aquest poder i distribuir una, més les grans fortunes, pues no hi ha gaire cosa a fer. És com una resistència molt petita. Mm-hmm. Bueno, només era una impressió i dius això de per què he participat i així. Sí, moltes coses ja les sabia. És clar, jo estic tentat d'anar-me'n al desert. No tinc... Sí, he viscut 40 anys a la muntanya, al Pirineu. Allà he vist que coi, al final pues, he hagut de seguir el sistema, malgrat que en la joventut volíem fer una cosa a part, però és com molt impossible. O vaja, a nosaltres no ens ha sortit. I després pues, la gent, pues, molt tancada. Sí, sí. Jo no sé, m'agradaria veure com aquests milions de persones que es manifesten per la independència pues, també es manifestessin per la supervivència, no? I per el canvi social. Però som una minoria molt, molt, molt minoritària. En fi. Gràcies. Gràcies, Jordi. Laura? Sembla, Laura, has de posar el micro? Ai, espera't. Ho he apagat, crec. Laura, em sembla que tens el micro apagat. No sé si ens està sentint. Bueno, no sé. Comentant en quant al que deia el Jordi, home, jo espero que no calgui que marxem al desert i espero que sí, que a poc aconseguim canviar alguna cosa, tant a nivell personal com col·lectiu. I sí, em sembla que es poden fer coses tant des de l'administració pública com amb campanyes això cap a Europa i demanar un canvi de reglaments i demanar que hi hagin responsabilitats, no només recomanacions. Laura? Ah, sembla que el tenia encès. Vaja. Vaja merda, no puc. Ah, ara. Sí, ara es pot. Ara, ah, ara ja no. Sí, em sentiu? Sí, ara sí. Ah, vale. Ostres. Doncs res, que sóc la Laura, que bueno, estic en Setem a Tarragona, bueno, les persones que hi estem, que tampoc som massa gent, i que agraeixo molt, no, la vostra xerrada i la vostra aportació. Estava també escoltant atentament totes les propostes activistes, sobretot pel tema de la compra solidària en quant a l'electrònica, no? Que sembla que tot el tema potser d'alimentació, el tema de la roba, és mica en mica anat quallant, no? Sent una mica optimista a la societat, no? I ja hi ha molta gent ja que si compra una peça de roba, doncs com a mínim ja som més conscients que pot estar cosida a la Xina amb condicions laborals molt indignes, etc. No? Hi ha Zara, la Mancio Ortega, que ja més o menys és bastant més popular que no està bé comprar roba al Zara, encara que molta gent doncs, ho segueixen o ho puguem seguir fent. No? Però el tema de l'electrònica sí que ho trobo una novetat molt, molt interessant, però que encara penso que no acaba de quallar la societat. No? És molt més difícil perquè de seguida tothom vol un mòbil nou o em compro un portàtil o de seguida ja tot el que has comprat fa un any ha quedat antic. No?
I doncs res, felicitar-vos per dir que animar-nos, no?, que fem aquesta compra pública, aquesta compra solidària, i també el tema de la compra pública ètica, de poder apretar més a les administracions públiques, als ajuntaments, als consells comarcals, etc., perquè s'animin a fer això, perquè és molt, molt, molt interessant tot el tema d'evitar el coltan i aquestes condicions tan paupèrrimes pels menors, pel treball infantil i les mines, no? Que és impressionant tot plegat. I també doncs, que la proposta aquesta que deia el Joan, que està molt bé i que res, que jo me n'he beneficiat a l'administració en treball, jo soc treballadora social, i hi ha xavals que porto en seguiment i que estan utilitzant aquests ordinadors ja, no? I que està superbé la proposta que fa. Doncs no res, que això doncs, que seria una de les idees, poder apretar una miqueta més i que fos més extensiu a la societat que hi ha una possibilitat de fer una compra solidària i ètica, no?, en quant a tota l'electrònica. Jo crec, com comentes, Laura, que un dels obstacles grans, almenys de la indústria, pel que fa a alternatives, jo crec que la gent és força conscient de les vulneracions que hi ha al darrere, però crec que poca gent coneix les alternatives que hi ha. Jo crec que la gent, en general, sap que hi ha problemes, però no saben quines alternatives o què poden fer per consumir diferent, a diferència del sector alimentari i el tèxtil, que sí que hi ha alternatives molt publicitades i molt clares. Amb l'electrònic està poc explorat i crec que s'ha de treballar més per aquí, en donar a conèixer quines alternatives hi ha. Sí, jo estic d'acord. És les alternatives, però realment crec que també la diferència és que amb el tèxtil hi ha... O sigui, l'electrònica compra de tants llocs, és difícil seguir el traçat de... què s'ha fet per arribar a aquest mòbil a les teves mans, com ho hem vist. I també les alternatives, que al final molta gent no vol algú de segona mà. Llavors, les alternatives com a primera mà actualment no són tan grans. O sigui, com a alternativa tenim Fairphone, que realment és car, encara que està molt bé. I llavors, per mi, les alternatives passen sobretot per poder fer una demanda de millores de condicions. O sigui, no que no hem de comprar, sinó que es pugui garantir aquests drets durant la compra. O sigui, ara per ara, quan encara no tenim unes opcions clares d'alternatives bones, a part de la segona mà i d'un Fairphone, que està bé, però a més hem de seguir això denunciant i promovent que es millorin les condicions laborals. No sé si algú altre té algun comentari a afegir o alguna pregunta d'algun dels temes concrets que hem presentat. Per qualsevol cosa, bueno, facilitarem aquesta presentació, o sigui que ja tindreu els links i podeu trobar més informació de la nostra campanya al web del Mobile Social Congress, que també està inclòs dintre de la presentació. I, de fet, d'altres campanyes de CETEM que no hem presentat al començament, però que, bueno, que sapigueu que l'electrònica és una de les campanyes de CETEM. CETEM també treballa amb tèxtil, amb sobirania alimentària i amb banca armada, a part d'organitzar uns camps de solidaritat que organitzen normalment els estius. Aquest estiu està complicat i la formació dels camps de solidaritat es farà a distància. De fet, està començant aquest mes, per si esteu interessades o interessats. I tota la informació de totes les altres campanyes també es troba en el web de CETEM Catalunya, per si esteu interessades a conèixer més. No sé si ho veieu bé, ho deixaríem aquí, o si voleu afegir algun tema. Bé, doncs, si ningú té res més a dir ara mateix, hem preparat un petit qüestionari, molt breu, només són dues preguntes. És completament anònim,
però a nosaltres ens ajudaria molt a evolucionar i d'alguna manera, bueno, saber com millorar i saber quina perspectiva heu tingut, etc. Si la podeu respondre, us estic molt i molt agraïda. Ens estem molt i molt agraïdes. Si us sembla bé, la podem fer ara. Ara hauríeu de veure l'enquesta, si la podeu respondre, si us plau. Ai, ja no la veig. No la veieu? Ai, sí. Ah, vale. És que a nosaltres ens serà bastant útil també per saber quins són els temes que potser interessen més. Com al llarg de l'any organitzem formacions i tallers i jo que sé, el mobile proper hem de decidir de quins temes inclourem. Ens pot ser molt útil saber quins són els interessos en general. O sigui que moltes gràcies, si podeu respondre. Fins aviat. Ah, mira, sembla que ja tothom ha votat. Perfecte. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per participar i ens veiem, com deia la Judit, ens veiem en una altra ocasió. I esperem que us hagi agradat. Fins la propera. La propera. Adéu. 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 Moltes gràcies. A vosaltres.